Amics i amigues, us presentem el negre del mes de març, Bellcros, el camí 2018. Això és un vi del Montsant, d'acord? D'un celler que es diu Bellcros, com el mateix nom del vi. El celler es troba a Falset i les vinyes una mica a les afores de Falset, d'acord? De la Déu Montsant. Per tant, zona de Priorat, zona coneguda per nosaltres. Varietats principals, carinyena sobretot, un 70%, si no m'equivoco, i un 20% garnatxa i un 10% ull de llebre. Per tant, aquí la carinyena és la que domina, això vol dir que és un vi amb intensitat, amb potència, però amb frescor, d'acord? Té una bona acidesa, una bona frescor, que és una mica algú interessant d'aquest vi. Això és un projecte d'un matrimoni suec que s'enamora de l'entorn, compra unes vinyes, munta el celler i que reuneix un gran equip, d'acord? D'enòlegs, de viticultors, de prestigi, i ràpidament és un celler que s'ha posat una mica en el mapa dels vins, d'acord? No parteixen de vinya nova, ja compren vinya, per tant, vinyes ja velles, per tant, hi ha qualitat des del principi, i com que hi ha un bon equip, realment és un projecte relativament jove, però que ja fa molta qualitat. Aquí trobarem un vi madur, concentrat, però fresc, perquè aquí un 20% passa per botes de roure, uns 6 mesos, i la resta passa per vi inoxidable. Per tant, no busquen tampoc sabor de bota i aquella potència que ofereix. Llavors, té una certa agilitat dins la concentració. Un vi mediterrani, fruita negra, sotabosc, però amabilitat al final, profund però amable. Evidentment, carns, guisats, embotits, per què no, mica tot aquest tipus de plats, però al tenir aquesta frescor, aquesta acidesa, realment té un maridatge molt més ampli que és qüestió que descobriu i que espero que us agradi. Ja em direu, salut! Per cert, amb conversió ecològica, no és ecològic, però estan en procés de ser ecològics, cosa que és important. Salut!